L'IPC ha augmentat al mes de febrer en 2 dècimes, es situa en un 6,1, augmenta també la inflació subjacent, que ja està en un 7,7, i augmenten una vegada més els preus dels aliments. Això significa, doncs, que l'impacte que havia de tenir la reducció de l'IVA no ha sigut l'esperat, i que en una situació de mercat oligopolístic on no hi ha competència, doncs, les empreses distribuïdores estan posant preus abusius als aliments en contra de l'interès general de la ciutadania. Davant d'aquesta situació cal posar mesures, cal que es topin els preus dels aliments, cal modificar algunes regulacions del mercat, doncs, per impedir que hi hagi aquests abusos, i sobretot cal també controlar els marges abusius de beneficis d'algunes empreses. I per altra banda, doncs, és imprescindible recuperar poder adquisitiu dels treballadors i treballadores. L'augment del 8% del salari mínim interprofessional és un augment important, però cal que aquest augment també es traslladi a la resta de salaris en l'àmbit de la negociació col·lectiva, i deixar, doncs, que els treballadors i les treballadores puguin assumir aquest augment de preus sense empobrir-se cada vegada més.